Quina manera de passar l'última nit, oi? Per què? Perquè l'última nit no ens la podem passar pas mirant-nos la nau. L'última nit a la Terra cal passar-ho bé. Passejar pels carrers, anar als bars i ballar amb les noies. I ja la veurem prou, aquesta maleïda nau, Sam. I ja ho veus. 3 hores abans de marxar encara ens estem aquí contemplant-la. Marcussen. Tens por? No ho crec. I tu? Doncs jo sí. Molta. Però tu no és el mateix. Tu t'hi dediques a això. El meu cas és ben diferent. Jo sóc un científic, sóc un biòleg. El meu món han estat els llibres, els tubs d'assaig i els microscopis. M'hi envien perquè necessiten els meus coneixements. Llàstima que no els puguin enviar tots sols. Que no em deixessin aquí i enviessin els coneixements. Tinc por. Tinc por del que hi puguem trobar allà dalt. Això és l'únic que no t'hauria de preocupar. El que desconeixem. La soledat, el silenci, això sí que espanta qualsevol. Però jo penso, estic convençut que tothom, Sam, és igual a tot arreu. Sí, de ben segur que Déu va fer els homes iguals i ens va tallar a tots pel mateix patró. Tant a nosaltres com als dels planetes més remots. Els marcians també? De qualsevol lloc on hi hagi vida. Sí, a tothom.